Aquest Nadal, els pneumàtics Michelin seran el teu millor aliat. I venen amb regal. Del 2 al 31 de desembre, als tallers Via Líder et regalem una cistella de productes gourmet o un lot d'ibèrics per la compra i el muntatge de pneumàtics Michelin. Equipa't per les festes. Més informació a vialíder.es. L'Escola Municipal de Música i Dansa de Sant Andreu de la Barca, com ja és tradició, va celebrar el seu concert de Nadal al Teatre Núria Espert. Alumnes des dels més petits fins als més grans. Un concert on hi participem totes les edats de l'escola, des dels alumnes de P3, que són els més petitons, fins als alumnes adults, i participen totes les corals, i acabem amb l'orquestra, on participem també tots els alumnes tocant de cançó plegats. Amb una primícia que ens avança el director de l'escola, l'Oriol Cussó. Us puc donar com a primícia també, com a novetat aquest any, que l'escola va creixent, que tenim un grup més que es diu Educació Musical de Joves, vol dir que tenim una cura al mes i que som més gent. Setmanes de preparació. Hi portem molt de temps des de que no iniciar curs, però sí que en 2-3 mesos segurs que portem amb l'assaig. Per actuar i mostrar la presa als familiars. A veure, per nosaltres és molt important. És molt important perquè a nosaltres ens agrada molt que, per almenys això, un cop a l'any o 2 cops a l'any, puguem veure també tot el volum de l'escola de música, en aquest cas, no? El departament de música, i que puguem estar junts des de nanos petits fins a nanos, fins a persones adultes, i que tots plegats ho puguem veure. També perquè aprofitem això perquè ens mesclem també, és a dir, a vegades fem que la coral de primària cantin una cançó també per de sols que cantin en secundària, o que els adults cantin, i doncs això també ens va molt bé perquè podem, bueno, fer que l'escola que no sigui tan separada, sinó que juguem a fer coses plegats, i és molt bonic poder-ho fer. Nadales. I tancant el concert amb Imagine de John Lennon.